El Fraikin Balomano Granollers continua la seva pretemporada d'hivern centrats en la preparació física i encara amb dues setmanes per endavant abans del retorn de la competició oficial. Aquest diumenge, però, els d'Antonio Rama tornaran a entrar en escena davant la seva afició en un partit benèfic emmarcat en la campanya de la Mútua de Granollers Somriures que curen. Una doble jornada d'handbol al Palau d'Esports que començarà amb el partit entre el CAC 7 Balomano Granollers de Divisió d'Honor i la selecció catalana de Pau Campos i que acabarà amb el partit entre Fraikin Balomano Granollers i Catalunya. Tot un espectacle amb un únic objectiu, recaptar fons per la investigació del càncer infantil. Sí, aquestes coses sempre fan il·lusió i si és per una bona causa, doncs més encara el fet de que sigui un partit contra la selecció catalana, contra jugadors que han estat aquí a casa, que és un partit on bueno, intentarem que la gent vingui a casa i doncs faci festa d'aquest dia, que és important que col·laborin. El fet de jugar contra una selecció catalana també és interessant, no? Que venen els millors jugadors d'aquí de Catalunya i amb el plus de la iniciativa aquesta que mostra una mica la cara solidària del club. Primer, a nivell personal, jugo contra amics, contra jugadors que he compartit vestidor i que he jugat moltes temporades amb ells i després, doncs, el cas de que és una cara solidària i és la segona edició en la que participi nosaltres com a partit, la tercera que es fa com a recaptació per al càncer infantil i bueno, amb moltes ganes. Els granollerins treballen de valent sota les ordres de David Ginesta amb sessions dobles de matí i tarda. Després d'un parell de setmanes de pallisses físiques, la plantilla desitja tornar a competir quan abans millor. I el d'aquest diumenge és un partit que fa especial il·lusió. Al davant, una Catalunya potent i capaç de competir al més alt nivell. Home, és una selecció potent i encara falten jugadors. Hi ha jugadors a la selecció, jugadors aquí a Granollers que no podem jugar amb ells. És una selecció molt bona. Crec que el partit serà molt, molt maco. Desitjo que les grades s'omplin de gent perquè segur que serà un partit molt disputat i molt maco de veure. Sí, no està malament, no? És veritat que hi ha molts jugadors que estan competint a la Lliga Sobal, fora clubs d'aquí, com el Huesca o Guadalajara, i fins i tot hi ha gent de fora, no? Com el Pol o l'Arnau, que estan a França. Una pretemporada d'hivern que permet als Antonio Ramar recuperar certs jugadors que arrossegaven problemes físics. Per sobre de tot destaca la recuperació de Mamadou Gassama, que ja s'entrena amb la resta de companys. Jorge da Silva segueix el seu pla de recuperació un cop descartat el quiròfan. L'equip és conscient de la importància de recuperar efectius de cara a una segona part de la temporada més que exigent, amb Lliga, Copa i EHF. Quan veus el calendari i mires la planificació del mes de febrer, març, abril, t'espanta, no? I llavors, doncs, aprofitar aquests dies, doncs, per carregar piles, per entrenar, per sumar minuts d'entrenament, doncs, també és important i ja ho teníem clar, vull dir que, sí, contents i amb ganes de començar. Aquest diumenge el millor handbol es donarà cita a BOTV. Durant la tarda, l'equip de BOTV i la xarxa realitzarà connexions en directe des del Palau d'Esports amb el programa magazine unmon.cat. I a partir de les 6 de la tarda, retransmissió en directe del partit que enfrontarà a Fraikin Balomano Granollers i Catalunya.